Insisteixo, atès el remor de veus, respectin-se, sisplau, tots amb tots. Junts fa un diagnòstic prou polit i acurat de la situació actual de Catalunya, però el fa en tercera persona, com si no hi tinguessin res a veure en tot aquest xafastre, com si poguessin esborrar de l'imaginari popular les dècades de mala governança i de coalició, com si poguessin eludir la part de responsabilitat que tenen en el desgavell d'avui. Són destres en l'art d'escapolir-se. Fa dècades que justifiquen la seva presència a Madrid venent grans victòries i millores per Catalunya. Mentre paren eufòrics la mà a la capital del reino, aquí presumeixen de ser decisius i d'influenciar tot Espanya. La realitat és que més enllà de privilegis personals i de partit, no n'han tret res del xec en blanc dispensat al govern Sánchez. Europa ja parla en català? Ja tenim el control d'estrangeria? Per què hi ha un llaç groc encara al seient del senyor Puigdemont? I el concert econòmic, a on el tenim? Res de res. Això sí, Junts té grup propi al Congreso, ingressa els 511.000 euros anuals que això comporta i ha pogut col·locar un coordinador i 4 assistents. En total, ser a Madrid els suposa ingressar més de 3 milions d'euros per legislatura. Com en deien d'això? Ah, sí, jugada mestra. Mentre fan equilibris per mantenir interessos i quotes de poder partidista, tenim Catalunya capbussada en una crisi social, econòmica i nacional sense precedents. La classe mitjana s'esvaeix sota la densa capa d'impostos amb què l'administració pinzella i les classes populars s'empobreixen sense albirar cap oportunitat d'ascensió social. Els joves no poden emancipar-se ni formar les seves famílies. Aquella dita popular de qui treballa i s'escarrassa prospera, avui ja és poc més que una llegenda urbana. La destrucció del teixit productiu del país fa dècades que avança sense fre i no hi va haver treva ni oasi mentre vostès governaven. La cronificació de la precarietat no és cosa de 4 dies com pretenen fer-nos creure ara. Situem-nos, però, al present, any 2026. 24% de la població en risc d'exclusió social. És el que té importar alegrement pobresa i tercermundisme. Salaris estancats. Mala peça al teler quan hi ha mà d'obra barata disposada a fer la feina. Manca d'habitatge. Allà on n'hi caben 6 milions no n'hi caben 8, ni 10, això ja no cal ni parlar-ne. Ens van dir de tot quan ho vam denunciar, que si racistes, que si feixistes, que si extrema dreta. Ara també ho pregonen vostès? Han calgut uns quants espans a les enquestes perquè comencessin a tocar de peus a terra. Fan tard. No han reaccionat fins que Aliança Catalana ha posat en risc el seu ecosistema. Han vetat durant anys. I saben quina és la realitat del país avui? Els nostres fills i nets les passen i les passaran magres. Per capgirar aquest mal pronòstic no n'hi ha prou en fer una descripció tècnica del desastre, com fan vostès. Cal depurar responsabilitats i aplicar mesures que reverteixin la tendència. Hi estan disposats? Una societat massacrada a impostos que quan demana hora al metge ha de fer cua, que quan vol apuntar el fill a l'escola es queda sense plaça perquè se n'han de reservar pels immigrants il·legals que arribin de Marroc i de Colòmbia, que quan va agafar el tren no sap a quina hora arribarà ni quantes incidències haurà d'esquivar abans de poder tornar a casa, que quan pica a la porta de serveis socials li diuen que cerqui suport familiar, que l'administració ja té prou feina a ajudar els que arriben d'altres continents amb visat de turista i s'empadronen fraudulentament als nostres municipis. L'estat del benestar reconvertit en l'estat dels disbarats. Ja podem anar debatent i discursant nosaltres, que mentre fem redaccions tots plegats, Espanya se'ns endú entre 22.000 i 30.000 milions d'euros anuals. Alguns diputats d'aquesta cambra això ja els hi agrada, ho aplaudeixen i celebren, com si la solidaritat per imperatiu legal amb els de a por ellos fos un tracte just per Catalunya. Si no tinguessin mútua privada, potser no els faria tanta gràcia el saqueig fiscal que patim. No poden parlar d'inflació, precarització o desigualtats com si fossin fenòmens abstractes, quan són la conseqüència directa de les polítiques immigratòries suïcides que les seves formacions han pregonat i signat durant dècades.
Junts també ha participat activament en la construcció d'aquest model econòmic basat en salaris baixos, serveis precaris i creixement desordenat que patim avui. De fet, continuen defensant-lo. Segons vostès, el problema immigratori s'arregla fent uns cursets gratuïts de drets humans. Senyor Colomines? El contracte entre l'administració i la societat es trenca quan treballar no et garanteix poder viure amb dignitat, quan estudiar no et garanteix oportunitats laborals justes, quan pagar no et garanteix serveis essencials ni un marc de seguretat i benestar. La desafecció política l'han generat tots vostès, prioritzant els interessos de les seves formacions polítiques per davant dels drets i interessos de la ciutadania. No necessitem més declaracions institucionals ni diagnòstics compartits. No necessitem més informes i anàlisis de caire tècnic. Necessitem un canvi de govern, un canvi de paradigma. Necessitem atacar directament les causes estructurals, sense por, sense ambigüitat, sense correccions polítiques. Mentre vostès entonen la cantarella del volem acollir i de la multiculturalitat ens enriqueix, els catalans veiem incrèduls com se'ns mord la llengua i com el nostre poder adquisitiu s'estanca o disminueix. El risc de pobresa augmenta fins al 31% a les llars amb fills. Som a punt de liderar Europa en pobresa i risc d'exclusió social. La població estrangera s'ha multiplicat per 8 els darrers anys, però no pas el PIB del país. La indústria, que suara representava el 30% del valor afegit brut, avui frega tot just el 18%. Hem substituït llocs de treball qualificats per sectors de poc valor afegit, l'hostaleria, la cura, la neteja. La pèrdua de productivitat ha afectat negativament els salaris i sense bons salaris no hi ha estat del benestar sostenible ni progrés viable. Els preus reals de l'habitatge són entre un 80 i 90% més alts que l'any 2000, però els salaris no han pas pujat al mateix ritme. Això fa que adquirir un habitatge sigui missió impossible per a la majoria de catalans. L'intervencionisme i excés regulatori de l'administració ha desincentivat promotors, inversors i propietaris, uns sectors que han set criminalitzats i acusats d'especulació perquè en comptes de defensar el dret a la propietat privada, ha decidit defensar el dret d'esbotzar portes i ocupar il·legalment habitatges aliens. Les polítiques d'extrema esquerra que governen o que condicionen governs ens menen de dret a la ruïna. I no en fem res de les mesures cosmètiques amb què intenten amagar el desastre. Posem l'exemple del projecte Catalunya Talent Bridge, una iniciativa que va aglutinar titulars periodístics, dotada amb 28,8 milions d'euros, que pretenia captar 78 investigadors estrangers de primer nivell en només 3 anys. Quants n'han captat el primer any? Un? Cap? Permeti'm que acabi la intervenció parlant de la sobirania fiscal que ha aflorat en aquest debat. El 27 d'octubre, si s'hagués fet el que calia, avui Catalunya no seria governada per un virrei espanyol, ni s'estarien aplicant polítiques contraproduents i perjudicials pel nostre poble. No n'hi ha prou amb descriure la malaltia. Cal reconèixer qui l'ha provocat. Els hi abasto un mirall? Progressistes, diuen. Prou de fer servir gratuïtament aquest terme. No són un govern processista ni es recolzen en formacions progressistes. Processistes sí. Són un govern sense pressupostos condicionat per extremistes. Per extremistes que no toleren el lliure pensament, que no defensen el dret a la propietat privada, que normalitzen dins aquesta cambra el vel islàmic que sotmet i assassina milers de dones a l'Iran i que dona suport econòmic a organismes com UNRWA, tot i haver-se acreditat que contribueixen a potenciar el fonamentalisme islàmic. No, no són progressistes, són retrògrads, són oportunistes, són hipòcrites. Diu el senyor Dalmau que hi ha formacions polítiques que tenen la temptació d'imputar als immigrants la culpa de la degradació dels serveis públics, de la inseguretat creixent, de l'empobriment generalitzat que patim. No s'equivoqui, senyor Dalmau, no culpem la immigració. Culpem els ineptes, irresponsables i cínics que els han deixat entrar i que ara, a més, pretenen regularitzar-los. És a vostès a qui culpem. A vostès que rere la pancarteta del volem acollir van ser incapaços de preveure les conseqüències perjudicials i negatives que aquesta immigració massiva comportaria pel país i pels catalans.
Diuen que han de menester immigrants per pagar les pensions i cobrir llocs de treball que els catalans no volen ocupar. El 35% de beneficiaris de la renda mínima, ho ha reconegut la consellera, de la renda mínima garantida, són immigrants. Quina pensió ens pagaran? Quin lloc de feina ocuparan? De debò es pensen que s'incorporaran al món laboral després d'haver tastat la bicoca socialista? Contra la cultura del jaure i subsidi que vostès pregonen, la cultura de l'esforç que sempre ha caracteritzat i fet avançar el nostre poble. El senyor Salvador Vergés diu que no tenim propostes. 15 n'hem presentat. Podran votar-les el dijous, però aquest cop almenys llegeixin-les. No ens les tombin unilateralment de la maneta del PSOE del 155 i la Calç Viva en aquest pacte antifeixista que han formulat per mantenir les seves cadiretes. Almenys llegeixin els textos i votin en benefici dels catalans. O no saben fer-ho? Només saben fer pactes amb els del 155? Diu que el seu entorn em troba a faltar quan no intervinc. Home, gràcies, és una bona notícia que se'm trobi a faltar. D'altres no tenen tanta sort, no? És quelcom que celebro realment, doncs, si falta la nostra presència i se'ns troba realment a faltar, és perquè ens tenen en consideració i valoren les nostres opinions. No pateixi que els propers comicis esperem, en comptes de ser 2 diputades, ser-ne unes quantes dotzenes i podrem assistir tranquil·lament a totes les comissions com fan vostès i a totes les conferències telemàtiques. Quan arribem a aquest escenari no se'ns podrà fer aquest retret. El diputat d'Esquerra, el senyor Jordi Albert, que ens ha dit que hi ha partits d'esquerra, hi ha partits de dreta i hi ha partits d'extrema dreta. No sé si hi ha partits catalans d'extrema dreta, però el que tinc molt clar és que sí que n'hi ha d'extrema esquerra i curiosament aquests se'ls ha descuidat, s'ha descuidat de nombrar-los. Partits d'extrema esquerra que cada cap de setmana assetgen, agredeixen i ruixen en pintura els militants d'Aliança Catalana intentant escapçar els nostres drets polítics. Faríem bé, doncs, de tolerar les diferències ideològiques, aprenguin-ne. Senyor Cid, no he fet mofa en cap moment del senyor Puigdemont. He preguntat per què hi havia un llaç groc en aquell seient, atès que la seva formació política vindica i presumeix sempre que té tan condicionat i agafat el govern de Madrid. Doncs com és que no aconsegueix el que li sol·licita? Ha estat simplement la reflexió que he fet sense faltar al respecte ni en riure'm de ningú. Diu que perdré subvencions a Ripoll. No només no he perdut cap subvenció, sinó que en breu, de manera imminent, iniciarem les obres de la nova residència d'avis. Nosaltres no fem centres de menes, nosaltres fem residències pels nostres avis per millorar la seva qualitat de vida, portant-los al centre de les nostres polítiques. Faria bé de no creure's els titulars esbiaixats i sense contrastar de la premsa subvencionada. Aniria més bé. En referència a la CUP, Catalunya la formen els pagesos, però també la formen els empresaris. No podem prescindir de cap dels sectors econòmics i productius del país. No entendre això és no tenir cap mena de visió d'estat. Nosaltres no som aquí per encetar diferències ni bel·ligeràncies entre els catalans per qüestió o per raó de la seva renda. Som aquí per unificar-los tots i replegar-los per bastir l'estat català lliure, pròsper, segur i occidental que ens mereixem. A la consellera Martínez Bravo, que ens recomanava passejar pels barris humils i empobrits del país. Per què no ve un dia a Ripoll? Li presentarem els familiars dels terroristes del 17A i li ensenyarem la mà d'expedients policials que amunteguen furts, robatoris, violacions, agressions, tràfic de drogues. O Kabir, Abu Yaqub, se'n farà uns tips de veure aquests noms en els seus informes. Els pateix, vostè, des de Madrid? No, els patim els ripollesos. Menys superioritat moral que Putxeta. Insisteixo, atès el remor de veus, i això saben que és una constant en aquesta presidència, respectin-se, sisplau, tots amb tots.